Hola, molt bona vesprada. Variabilitat meteorològica la que estem tenint en aquesta recta final del mes de juliol de 2019, en el que les temperatures han estat més baixes del que solia ser habitual en ple mes de juliol, fruit de la passada de les tempestes que vam tindre durant les últimes vesprades en les zones interiors de la península ibèrica, incloent la zona de l'interior de Castelló i del sistema ibèric, on van ser localment intenses i van descarregar quantitats importants i han baixat les temperatures de manera important per que aquest embolsament d'aire fred ha donat vents del nord-oest, de Mestral, que han refrescat l'ambient en molts punts de la zona de l'àmbit mediterrani, sobretot de la meitat nord, específicament de la Comunitat Valenciana, a la província de Castelló. Hem tingut temperatures màximes de 24 graus a la zona de Morella i una mínima de tan sols 14 graus i 23 graus a la zona de Villafranca i una mínima de tan sols 13 graus, temperatures prou baixes en la zona de l'interior si les comparem amb les de principis del mes de juliol, i ha sigut pel canvi de vents cap a nord-oest, cap a Mestral, que han fet que l'ambient es refresqui a tota la província, incloent el litoral i el prelitoral, i en la pedania d'Artesa hem tingut una màxima avui de 28 graus. Ja no hem arribat als 30 ni als 32 graus que arribàvem els darrers dies, perquè avui els vents del nord-oest, més frescos de Mestral, han refrescat l'ambient, encara que a partir de migdia han confluït les brises que avui han entrat sobradament més fresques del que sol ser habitual durant aquest mes de juliol i ja no ha creat tanta sensació de basca ni tanta suor en la sensació física de les persones. Es tradueix la basca, la barreja d'humitat ambiental procedent o regenerada per la brisa marina, que al mateix temps determina l'oscil·lació de la temperatura i frena les temperatures, al mateix temps que determina la temperatura, doncs fa que hi hagi molta més humitat en l'ambient, i si ho barregem amb temperatures de 32 graus com tenim els darrers dies, la basca és molt important, encara que avui els vents del nord-oest han refrescat l'ambient, a més de les tempestes dels últims dies també, que van descarregar fins a 21 litres en la localitat de Tales, van ser prou intenses, i entre els 30 i els 35 en la resta de la Serra de l'Espadà. Van ser tempestes prou importants que van descarregar en un terme de 2 hores i van ser prou importants en aquests sectors. Enrere hem deixat aquesta massa càlida que va donar temperatures d'entre 38 a 40 graus en àmplies zones geogràfiques de la península ibèrica i temperatures màximes importants en Saragossa de 42 i en Xàtiva de 41. En la zona d'Europa també temperatures que són preocupants, perquè a la zona de París van abastir quasi els 43 graus de màxim, unes temperatures que mai s'havien donat des que hi ha registres en la ciència de la meteorologia, però de manera oficial hi ha registres des de fa 140 anys, però més enrere no sabem el que va ocórrer. Per tant, podríem estar parlant de que temps enrere també s'han repetit aquestes temperatures, a més de que la ciutat de París, recordem que és una de les metròpolis més extenses de la Unió Europea, i pot ser que faci la zona de la urbanització, l'àrea metropolitana de París, pot fer l'efecte FOEM i pot pujar les temperatures més del que marca de manera natural, diguem. La zona de la urbanització de París pot marcar temperatures més elevades que les que hi ha realment en les zones de la perifèria. Entrem en matèria i tenim que dir que les temperatures baixaran durant aquests pròxims dies, encara que s'aniran recuperant una mica les màximes, però continuaran dominant els vents del nord-oest de Mestral en les zones interiors, donant una sensació més fresca, vents secs, però que provenen de latituds superiors i per tant són una miqueta més freds, provenen de la zona d'Europa i de la zona del nord de l'Atlàntic, i per tant són més fresques aquestes temperatures. Són vents secs, però són al mateix temps determinen també l'oscil·lació de la temperatura en les zones interiors. En les zones del litoral confluiran les brises, però a diferència d'aquests dies que produïen gran sensació de basca perquè es combinaven amb temperatures molt elevades, estarem per baix dels 30 graus com avui, que hem tingut una màxima de 28 graus i mig en la zona d'Artesa i voltants, i per tant, de cara als propers dies, la humitat continuarà en les zones del Mediterrani com ve sent habitual. Recordem que la brisa marina conflueix en els punts del litoral i prelitoral, determina l'oscil·lació de la temperatura, però si no hi ha ninguna massa d'aire càlida que ens afecti, doncs es crearà una sensació molt agradable. Per tant, això ha sigut tot de moment. El temps estarà completament estable durant aquests dies. No hi ha presagi de tempestes per les zones interiors, malauradament, perquè podia haver tempestes per tal d'alleugerir un poc la sequera que estem patint i la sequedat terrenal, que les últimes tempestes han sigut completament insuficients o absolutament insuficients en tot l'interior de Castelló, on recordem que fins i tot en les pluges que vam tenir en la primavera en els punts del prelitoral i litoral de
de la província de Castelló, que van descarregar fins a 200 litres per metre quadrat en molts punts, entre un d'ells la Serra d'Espadà i concretament la localitat d'Artesa amb 180 litres per metre quadrat. En els punts de l'interior les borrasques que venen del Mediterrani arriben molt desgastades perquè es sotmeten a molts efectes geogràfics de les muntanyes de l'interior més elevades que van des del prelitoral fins a l'interior i per tant les precipitacions disminueixen en aquests punts i no han sigut gairebé importants. Alguns punts de l'interior de Castelló porten mitjanes des del mes de gener de 30 i 40 litres per metre quadrat, unes precipitacions molt insuficients. Doncs bé, acabem amb imatges d'avui de la pedania d'Artesa amb el campanar de Santa Anna darrere de mi. Bona vesprada i que passen una bona setmana.